Avui és un dia de felicitació. Avui és un dia per dir, per molts anys, Ràdio Ciutat de Tarragona. Sempre he pensat que el més important és mirar endavant, pensar en el futur i ser molt optimista, però hi ha dies com el d'avui que també és molt important mirar enrere i veure que aquests 6 anys les coses han canviat molt i per a bé. Ha evolucionat la ràdio, ha evolucionat d'una manera fantàstica i ha millorat, que això és el que segurament buscàvem tots plegats quan va néixer aquell 18 de maig de fa 6 anys. I més en el temps que estem vivint, perquè la veritat és que ningú ens esperàvem viure els temps que estem vivint i mires als costats i la veritat és que tot et fa tremolar, tot et fa patir. I per això avui és un dia per celebrar-ho, per dir per molts anys a tots plegats, a tota la família de Ràdio Ciutat de Tarragona, per tota la feina que s'està fent. Insisteixo, perquè mires als costats i la veritat és que tot fa tremolar. És un dia per entendre que no hi ha res fàcil, que tot és molt complicat, que també en els inicis va ser molt complicat, però sobretot ens vam fonamentar una cosa, en la professionalitat i en la il·lusió. Hi havia moltíssima il·lusió i continua havent-hi aquesta il·lusió i també hi ha aquesta professionalitat. Per tant, és per ser optimistes de cara al futur. Estic orgullosíssim de tota la feina que vam fer en els seus inicis, de tots els projectes que vam arrencar des dels inicis i estic orgullosíssim també de pertanyar a aquesta família i d'estar seguint contínuament aquesta família de Ràdio Ciutat de Tarragona. Per tant, senzillament, per molts anys a tots. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.